dèiem fa una estoneta que a Riudoms han fet una figura de xocolata d'en Gaudí de mida real de 150 quilos. Cap al mes de juny faran també la inauguració d'una estàtua d'Antoni Gaudí que es ficarà als peus del campanar de Reus, immersos en aquest any Gaudí, el centenari de la mort del genial arquitecte. I dins d'aquest centenari hi ha moltes més activitats culturals. I quan parlem de cultura, saludem al Francesc Massana. Francesc Massana, bon dia, com estàs? Bon dia, Toni. Bé, sí, molt bé. I tu? Jo també. I vostè? Sí. Perdó. Molt bé. Vostè, sempre de vostè, de vostè. Gaudí de Reus, Gaudí de Riudoms, Gaudí de tot arreu, Gaudí universal. I llibres de Gaudí, no? Universal, això, sí. Universal. Sí, veus, tota la cosa que... Però bé, no ens avancem, és que ara t'anava a dir ja una cosa del contingut de la presentació. No ens avancem. Sí, avui portem Gaudí de Reus i Gaudí és de Riudoms i Gaudí és de Reus. Aquest libel, em sembla que en deien així, no? O doble libel, vaja, publicat per Peu de Mosca, l'editorial salvatana riudomenca. Si no tinc mal entès, no sé si encara hi ha gent d'algun altre lloc, però vaja, de la Selva i de Riudoms sí. I res, l'ensenyem a càmera, no? I tant. Veus? A més, està molt bé perquè ara ensenyo una cara, faig així, i l'altra. Llavors, anem a pams, like Jack the Ripper, no? Exacte, anem per trossos, anem a parts. Res, bueno, en primer lloc... tots els adjectius així per ponderar, per exclamar-me, per dir les meravelles i el fantàstic i meravellós i interessantíssim i l'aportació grandiosa que és aquest llibre em quedaran curts perquè la veritat és que està molt i molt bé. Això ja d'entrada i tot el que vingui després doncs, seran cosetes que anirem explicant. D'entrada i al final també fes-m'hi pensar que ho recordem, És un llibre a quatre mans o són dos llibres? Són, diguéssim, dos llibres i publicats en un sol volum, per dir-ho així, no? Podríem dir d'aquesta manera, no? Llavors això, anem a pams, com dèiem, publicat a Peu de Mosca, a més aquí ho posa, a veure, un segon, cobro... Ha estat publicat a Peu de Mosca a la Selva del Camp, val? Bé. Això ja una altra cosa important, no? Llavors, això, anem per parts, no? En primer lloc, el llibre. Tu saps que a vegades en música es parla, no?, dels grups, sí, quan van canviar de productor, van fer el seu millor àlbum, i a vegades dius, hòstia, però, a veure, la música qui la fa? L'artista o el productor? Doncs, bueno, hi ha gent que es treballen al voltant de les coses dels artistes i que hi tenen una influència important, no? Sí. Com són productors i editors. I en aquest cas els editors han fet una feina boníssima i fantàstica. Ja per començar, doncs, la idea de publicar aquest llibre amb doble cara, Gaudís de Reus, Gaudís de Riudoms, ja em sembla una idea fantàstica i a més com està pensat i com està encarat i tot plegat, no? En l'últim llibre, no sé si l'últim o un dels últims que vaig portar, que per cert era d'un dels dos autors, i això no ho hem dit abans, els autors del llibre són Miquel Bonet i Helena Domingo. Miquel Bonet com a representant de Reus, reusenca il·lustre, i Helena Domingo, una altra vegada, com a representant de Riudoms. Amb aquest cognom Domingo ha de ser de Riudoms. Doncs sí. Llavors això, en un dels últims llibres que havíem portat aquí, que era de Miquel Bonet, del periodisme de contacte, no? Periodisme de contacte, em sembla que era. Sí. Cròniques sudistes. Estava publicat per la Segona Perifèria, que era l'editorial, el nom de l'editorial feia un joc amb allò amb aquella mena d'esquema
Ptolemaic, o no sé com s'hauria de dir, no? Amb el sol al mig, després en la primera perifèria hi havia l'autor i en la segona perifèria hi havia l'editorial, no? Doncs aquí també, en la segona perifèria hi ha l'editorial, que fan una feina i que tenen un influx clarament sobre els autors i sobre les obres. Doncs això, hi havia temps enrere, fa anys, me'n recordo d'haver vist una mena de poema objecte que a la vegada era llibre objecte, si vols dir-li així, de brossa, que es deia Ou de dos rovells, no? I era un ou que es podia obrir fet no sé amb quin material, només el vaig veure, no el vaig ni tocar ni res. Era com la forma d'un ou que es podia obrir i a dintre hi havia dos llibres, no? I el Brossa en tenia algunes de molt bones i aquesta sempre m'ha fet molta gràcia, no? És a dir, un ou de dos rovells són els ous allò amb doble de proteïna, amb doble substància, no? Quan et surt de tant en quant. Exacte. Hòstia, un ou de dos rovells, no? Doncs en aquest cas era un ou de dos rovells amb dos llibres, amb doble substància, no? Doncs el Gaudí és de Reus, Gaudí és de Riudoms, doncs és una mena d'ou dos rovells, podríem dir, no? Està molt ben pensat i, a més, doncs res, a partir de... Són dos textos independents, però que tenen, òbviament, parlen d'un tema amb connexions clares, no? I, a més, tenen connexions entre ells i tal com estan plantejats i tal com estan pensats i amb la feina de l'editor que devia fer davant dels autors, que, òbviament, tenen ells la gràcia d'haver escrit el text, per descomptat, i el prologuista també, Xavier Grasset, però, doncs això, la feina dels editors d'agafar, enllaçar i tot això i de tenir doncs, ja la idea de publicar aquest llibre que està publicat, doncs això com deia, no? L'obres per un costat, llegeixes i llavors acabes aproximadament a la meitat i per continuar llegint has de girar i començar per l'altre costat. Jo vaig començar... Però pots començar per qualsevol dels dos? Sí. O de Reus o de Riudoms? Sí, exacte. Són independents, francament. La veritat és que ara no me'n recordo si vaig començar així específicament per un o vaig anar alternant... Sí, em sembla que vaig començar de cop per Gaudí és de Reus, però després vaig anar alternant justament per veure doncs, com estava construït tot plegat, no? I per la curiositat aquesta, no? Però sí, és una lectura que es pot fer d'aquesta manera com acabo de dir, que es pot fer doncs, d'una tirada començant per un dels dos, per Riudoms, per Reus, pel que vulguis, no? I llavors res, això. Doncs els editors han tingut aquesta idea tan xula i tan ben pensada i que, a més, dona molt de suc i dona molt de joc, no? I, a més, el llibre està publicat doncs, d'aquesta manera que si ara en tinguéssim dos exemplars, el torno a ensenyar a càmera, si ara en tinguéssim dos exemplars, la cadira aquesta, que és una de les cadires que va dissenyar Gaudí, em sembla que és a la Casa Milà, a la Pedrera, doncs es veu sencera, no? Es veuen els dos títols i sembla clar, pots pensar que són dues obres diferents, no? Però és a dir, són dues obres diferents però publicades en el mateix volum, com deia abans, no? Llavors res, què és Gaudí és de Reus i Gaudí és de Riudoms? Doncs em sembla que amb el títol ja està tot bastant, ja s'intueix el motiu, com a mínim, el motiu que empenya a publicar aquest llibre, que és, diguéssim, dirimir doncs, o donar arguments a favor i en contra on va néixer Gaudí, no? Que això és una cosa que la veritat és que ni en sabia, no en sabia els detalls de la polèmica, perquè era una cosa que la veritat és que sempre m'ha relliscat bastant, no? Perquè la cosa, doncs, si havia nascut a Reus o a Riudoms, no? Em semblava més aviat poc important, no? Però en tot cas, doncs això, els dos autors comencen explicant coses de la polèmica, però després se'n van cap a altres coses que són, de fet, la part més interessant del llibre, no? Comencem per Gaudí és de Riudoms, no? Helena Domingo... periodista, riudomenca... Això mateix, sí, és veritat, la presentem, no? Helena Domingo, Riudoms, 1988, combina la feina com a periodista en mitjans de comunicació amb la direcció de màrqueting i comunicació en empreses. Forma part de l'equip de redacció de l'OM, que és una revista de Riudoms, que segurament que molta gent de per aquí hem sentit anomenar, i és fundadora del portal digital femsafreig.cat. Sí. I
I res, això, Helena Domingo, no? Tot comença al Mas. Ella comença explicant... anem primer pel pròleg, no? Xavier Grasset. Xavier Grasset ens presenta, fa una mena de construcció dels dos pròlegs en paral·lel, no? Escric aquestes ratlles des del Mas de la Calderera estant, això diu a Riudoms. I a Reus diu... Ha escrit dos pròlegs? Sí, escric aquestes ratlles davant de la casa natal d'Antoni Gaudí i Cornet, al carrer Sant Vicenç 4 de Reus, no? No és correcte. No és correcte. Bé, això no... Aquesta era del carrer Sant Vicenç, és la casa de la seva àvia. Ell va néixer al carrer Sant Joan. Bueno, doncs, on va néixer encara no ho sabem, encara no hi hem arribat, o en tot cas la que diuen que és la casa natal, no? I llavors, doncs res, a partir d'aquí ja comença a introduir l'argumentari i les coses que aniran explicant els dos autors, no? I llavors van anar fent paral·lelismes entre els dos pròlegs, no? N'hi ha un que és molt bonic, no? I que quan el llegeixes doncs te quedes un moment així aturat, no? I penses, i llavors comences a rumiar de com se fan servir les coses, com es poden... diferents aproximacions a una mateixa anècdota que te poden donar raó per una cosa o per una altra, no? I diu així, parla de l'avi de la seva... el Grasset, Xavier Grasset, parla de l'avi de la seva dona, no? Diu, pels mateixos anys, posa 1924, l'avi de la meva dona, Anna Maria Vilella, Nicolàs Vilella Estivill, que era paleta i treballava a Barcelona en un carrer per on passava cada dia Antoni Gaudí per anar cap a la Sagrada Família, explicava que un bon dia l'arquitecte li va elogiar un arc que feia d'obra vista i van mantenir una petita conversa. «D'on sou vos?», li va preguntar Gaudí. «Soc d'Alforja», va respondre Nicolàs. «Ah, de prop del meu poble». Val? I aquí el capítol de Riudoms ho deixa aquí. Bé, després diu, a Riudoms els Gaudís també hi tenien casa pairal al Raval de Sant Francesc, no? Enllaça amb el que deia abans, sí, no? La casa pairal que està reformada. I a la mateixa anècdota, quan l'explica el pròleg de Reus, que repeteix, perdó, l'estic buscant, repeteix el text, no? Això d'on sou? Soc d'Alforja, va respondre Nicolàs. Ah, de prop del meu poble. I llavors ell hi afegeix, l'avi Nicolàs va interpretar que era de Reus. Bueno, aquí pren, diguéssim, una mica de partit, no? Però es manté en aquesta difícil tasca del funambulista, no? De presentar les dues versions i res, i de fer servir aquesta mateixa anècdota, que és una cosa que té molta gràcia en els dos pròlegs, no? Vista de maneres diferents, no? I tot i que no ho diu, ell no ho diu explícitament, no fa cap afirmació, només apunta coses, no? I res, i llavors, doncs això, comencen els libels, no? Gaudies de Riudoms, Helena Domingo, en la primera part, doncs, diguéssim que explica els fets, el que justifica aquesta reivindicació de Riudoms, no? Tot comença al Mas i explica detalls que són curiosos i interessants, però en fi, són tots, sobretot, testimonis orals, de persones que ara ja no hi són però que estan recollits, no? Sobre això mateix, de fet, al començament, Miquel Bonet, d'una manera, jo crec que força astuta, no? Diu que no hi ha manera de contradir honestament la possibilitat que Gaudí hagués nascut efectivament al Mas de la Calderera aquest, no? Perquè hi ha aquests testimonis que, a més, també, per què havien de sortir, no?, aquests testimonis. I en tot cas, això és una part del llibre, no? Parlen de tot això i és curiós i interessant, no? Però després Helena Domingo comença a valorar el perquè, la importància del fet de la connexió de Gaudí amb Riudoms, no? I ho enllaça com una cosa, doncs, que es diu molt, no?, de la influència de la natura en l'obra de Gaudí, de certes solucions arquitectòniques que feia basades en la natura i totes aquestes coses, i afirma, doncs, i explica que la història
l'arquitectura de Gaudí no hauria estat la mateixa segurament sense la seva relació amb el camp que es va vehicular a través de Riudoms, no? Correctíssim. I llavors, doncs res, a part d'això, fa altres consideracions molt divertides, no? Perquè comença a explicar el perquè d'aquesta identificació dels riudomencs, d'aquesta reivindicació que, a més, fa que els riudomencs facin pinya al voltant d'una reivindicació i del per què serveixen sovint, o es fan servir, qüestions com ara aquesta, la reivindicació del naixement de Gaudí a Riudoms, no? I a més explica coses curioses, no? Perquè diu que quan vas pel món, no? Si ets de Riudoms, i això és una cosa amb la qual m'he sentit molt identificat, no? Vas pel món i sempre has d'anar dient, pel món, com pel món català, diguéssim, no? Quan et diuen, d'on ets, no? Ah, sí, soc de la Selva, al costat de Reus. I és una cosa que a vegades cou una mica, no? I sobretot perquè després et comencen a dir sí, els de Reus, Ei, al tanto, no ens confonguem, de Reus no, al costat de Reus, si de cas, no? Doncs fi, i res, que va anant pensant i elucubrant sobre tot això i sobre el perquè d'aquestes identificacions i aquest tipus de coses, i la veritat és que està molt i molt bé. Acaba la seva part del libel, no?, dient que, sobretot, és la història, ella parla de la seva història amb el fet, no? És la història d'una faceta personal i desconeguda de Gaudí per bona part del públic, de com es va relacionar amb el seu poble, que és el que ella més destaca, no? De les famoses primeres 24 o 48 hores fins al final de la seva vida, perquè hi ha un moment que també parla que el naixement, al cap i a la fi, són 24, el naixement d'una persona són a tot estirar 24 hores, no? Suposant que sigui un part llarg i que les coses relacionades, no? Però el que compta, de fet, és la infantesa, el lloc on passes, on creixes i totes aquestes coses, que per això també reivindica doncs, la figura del mas, l'espai aquest del Mas de la Calderera, on diu que doncs, Gaudí va entrar en contacte amb el món, no? Sí, on va prendre les formes del taller dels seus avis, on va prendre les formes amb la natura, la riera, etc. I llavors res, tant de bo poder parlar-ne amb Gaudí de tot això. No sé si li agradaria aquest llibre, però sí que estic segura... no sé si li agradaria aquest llibre, perquè una altra de les coses que explica és aquesta mena de Gaudilàndia que han fet a Riudoms i a Reus també, sobre, doncs, a Riudoms quan arribem a la rotonda d'entrada amb el lluert aquell, no?, de trencadís i, en fi, tantes altres coses. I, a més, els dos autors parlen molt, doncs, d'algú que en el seu moment, a Riudoms, de fet, no pròpiament, però a Reus, molt especialment, algú que en el seu moment va ser gairebé rebutjat pels poders a Reus, no? Home, la Misericòrdia... La famosa façana de Misericòrdia, i que després, d'una manera farisaica, em sembla que fa servir en algun lloc aquesta paraula, el Bonet, d'una manera farisaica doncs, se l'han volgut apropiar i reivindicar com a figura de Reus, no? Quan de fet a Reus Gaudí doncs, justament no hi té absolutament res, no? Doncs bé, i diu així, però sí que estic segura d'una cosa, i és que em diria, Gaudí, efectivament, vaig néixer el 25 de juny de 1852 a Riudoms, al Mas de la Calderera. Toma ja, final. I llavors anem de costat. Anem al Bonet, no? Amb el Bonet. Per cert, hi ha il·lustracions al llibre, perdó, que busco un segon de qui són les il·lustracions que són molt boniques, del pròleg Xavier Grasset, de les il·lustracions Quim Pallarès, no? I al començament de cada apartat hi ha una il·lustració del campanar de Reus i el campanar de Riudoms, no? Llavors, què més? Això, el Bonet, no? Els llibres els tinc allò absolutament subratllats. Ell comença dient que la part important d'això, ja et dic, el començament és com a condescendent no, però és allò com busca la pau, per dir-ho així, no? Diu, la part substancial de la polèmica aquesta sí que Gaudí de Reus o de Riudoms no són els topònims, és el verb ser. Què és ser d'un lloc?
I, en fi, llavors comença parlant de, doncs, això de les identificacions, del per què diem que som d'un lloc, d'un altre. Llavors també arriba un moment que diu que és prou probable que hagués pogut néixer en un mas amb unes condicions molt precàries i diu seria gairebé un miracle. I llavors, quan fa servir la paraula miracle, després la reprèn immediatament. Diu, escrivint la paraula miracle he tingut una il·luminació. Sabem que la reivindicació de la riudomenquitat de Gaudí no va sortir dels riudomencs, fet que des del Riudoms s'argumenta per envigorir la bondat de la seva teoria. I que fins que l'arquitecte no va ser mort, ningú li va passar pel cap negar que Gaudí fos nat a Reus. A mi això em grinyola i molt. Segons sembla, el primer que va aixecar la llebre va ser l'amic íntim de Gaudí i un dels seus primers biògrafs, Joan Vergós Lleidatà, que cita aquí, diu, dijo Gaudí que natural de Riudoms y enamorado del mar y del campo de Tarragona, no? Cita Gaudí, no? I llavors també això del miracle ho enllaça amb la qüestió de la voluntat de Gaudí de crear com una mena de narració, de relat sobre el seu naixement, no? La cosa enllaçar amb la cosa orgànica del camp, etc, que tenia més sentit si havia nascut en un mas que no pas si havia nascut en una casa, en una ciutat com Reus, no? Més coses que va explicant i llavors diu que el pensament, la seva argumentació que fa és que Gaudí, emprenyat pel fet que no li van acceptar la reforma de la façana del Santuari de Misericòrdia, doncs va agafar i per despit, es va voler desentendre del seu lloc natal, de la seva ciutat natal, que era Reus, segons ell, i diu que va fer una trolejada post-mortem i que tenia diverses virtuts. Venjanceta contra la ciutat, on se sentia traït, el relat d'un infantament rural i èpic enmig de la natura del camp, on volia ser vinculat per sempre més, Gaudí, no? O sigui, que fa tota aquesta justificació del per què Gaudí va voler, diguéssim, renegar de Reus, no? I res, i és molt bo, la veritat, la part aquesta del Bonet, no? Diu, ser de Reus és difícil, perquè exigeix molt. I en fi, llavors parla també de l'anècdota aquella del Dalí, no? Fortuny és un geni, no sé què més, és un geni. Sí. Fortuny és de Reus, doncs jo sóc un geni i jo sóc de Reus, no? El silogisme aquell, no? Fa el silogisme cornut, no? Els genis neixen on volen, no? Sí. Al final. De fet, una altra de les coses en el moment que em va fer pensar, no? Que quan anaven anant dient, no? Això que ell es va voler reivindicar com a nascut a Riudoms, no? Amb l'acudit aquell, no? Que un diu que era més de Bilbao que vosaltres, diu, però tio, si tu vas néixer a Burgos, diu, els de Bilbao neixem on se surt dels collons, no? Doncs, bueno, una mica va per aquí la cosa, no? Del que suposadament, segons ell, va voler fer Gaudí, no? I llavors hi ha un apartat també molt interessant i que a més ja era present en el llibre aquell i que segons ell mateix diu és una de les seves dèries, no? Que es titula així, l'amic Anton i la nostra patrieta del camp, no? És a dir, la reivindicació per part del Bonet de la camp tarragoneïtat, no? No sé com s'hauria de dir això, no? És a dir, de la identitat, i ho argumenta, no és una simple reivindicació, sinó que ho argumenta amb els llaços, amb els contactes que va tenir Gaudí com a arquitecte a Barcelona, amb qui va treballar i tota una sèrie de coses que, ja us dic, molt interessant i molt curiós, i a més fa un petit resum històric de tot plegat. I res, i ja anem acabant, no? Sí, perquè el temps ens tira al damunt, aquest llibre de Peu de Mosca, Gaudí és de Reus, Gaudí és de Riudoms, de la Helena Domingo i del Miquel Bonet. Jo tinc molt clar, Francesc, que Gaudí és de Reus. Jo no tinc clar, perquè a més reivindiquen també de si Mas Pujols, que sí que a més el van portar a dir de Cambrils, no? Sí. Que no sé quantos, és a dir, Cambrils, Mas Pujols, les Borges, Riudoms, Reus... Jo crec que Gaudí, no sabem on va néixer, però si ell hagués pogut triar, hauria triat la Selva.
La Selva del Camp, per 3 motius principals, bàsics. Una, perquè Gaudí era una persona molt devota, ja sabem que la Selva, com diuen, totes les festes fan pudor de cera, que diuen els pobles del costat, no? En segon lloc, perquè selvatans, pocs i amargants, i Gaudí era un home que no era d'un caràcter especialment sociable, no era, no sé si dir un amargat, no voldria pas dir això, no? Però vaja, enllaça una mica amb aquest caràcter. I tercera, perquè si hagués vingut a remodelar la façana de la parròquia de Sant Andreu, li hauríem deixat que ho fes, collons, no pas com a Reus que el van deixar. Per tant, si ell hagués pogut triar, hauria triat la Selva. Toma ja. Francesc Massana, una forta abraçada, gràcies. Fins aviat, Toni. Gràcies. Adéu.